de tot cor. Moltes gràcies. Bona nit, benvinguts. Això ens està passant aquesta setmana, com sabeu, han coincidit el Dia de la Hispanitat i un nou fracàs del Barça a Europa. Sí, senyor. Mal dimecres pels culers independentistes, però un gran dia per Tomás Roncero, Felipe VI i Gabriel Rufián. I la Shakira, que és colombiana, tenia el cor dividit. Estava indignada pel genocidi, però exultant amb el ridícul d'en Gerard Piqué. Mira, jo no en sé gaire de futbol, però no patiria per aquest Piqué, perquè se'l veu molt jove i n'ha d'aprendre. S'ha de confiar que farà carrera al Barça. Però què dius? La carrera ja l'ha feta. I tal com va jugar, no crec que jugui el clàssic de diumenge. Ah, no pateixis, no és necessari. Guanyarem amb hat-trick de Messi, dos de Ronaldinho... Rieu, però també marcarà Stoikov. Tota la confiança en el míster. Endavant, Luis Van Gaal, estem amb tu. I vigila que Núñez et pot fer fora. Fa molt, que no mires futbol. Des que vam posar el bar... El bar, el videoarbitratge. No, no, el bar de sota de casa. Val. Sí, em passo allà cada vespre i sempre m'oblido dels partits i de la família. I de mi mateix, arriba un punt que... No expliquis misèries aquí, Òscar. M'ho expliques a mi, davant d'un xinxón. Hòstia, com m'agrada. Us deixem amb els millors moments de la setmana. Això és el que ha passat. Aquest divendres, com recordeu, la militància de Junts va decidir sortir del govern. Un 55% va votar a favor, un 42% en contra. Això suma 97, però ja sabeu que allà, des dels temps de Convergència, sempre hi ha un 3% que balla. Però és evident que hi ha molta gent que no volia marxar. De fet, el conseller, l'exconseller Jaume Giró, va proposar fer un segon referèndum amb la pregunta «Vols dir?». Però no va colar. Els consellers de Junts van abandonar el govern i ells van fer públics els seus substituts. Aragonès ha substituït els 7 consellers sortints per 7 de nous, alguns pròxims a altres sensibilitats polítiques, com el PSC, l'antiga Convergència i Podem. Consellers d'origen socialista, dels comuns i de l'antiga Convergència, a més dels que ja hi ha d'Esquerra. És un allioli... La barreja més rara des que es va fer aquesta pizza de la Casitos a l'Ast. Bona, eh? Segons Pere Aragonès, així Catalunya tindrà un govern de país que representarà el consens del 80% de la ciutadania. Molt optimista veig el president, eh? Fins ara tenia un 52% dels vots, el seu soci marxa i diu que té un 80, de sobte. Però aquest govern qui porta els números? Jordi Alba? Ho fotem, home? No, que dieu, no, Jordi Alba no pot ser, que no és indepe. Bueno, com si això fos un problema en aquest govern. Home, per l'amor de Déu. Bueno, però qui són els nous consellers? En primer lloc, a Recerca i Universitats hi haurà Joaquim Nadal. Potser us sona? Lògicament. Joaquim Nadal és el germà d'en Rafael Nadal. Van fer de parella de dobles. No. No és aquest Rafel, és l'escriptor. M'entens? Ai, no, que no enteneu res, de veritat, eh? Deixa-ho córrer. El nou conseller va ser alcalde de Girona i conseller del tripartit, sempre pel PSC, i acumula una carrera política de gairebé 45 anys. El Carles Maragall en diu un pipiolo, saps? Meritxell Serret serà la nova titular d'Acció Exterior. Aquesta va ser consellera amb en Puigdemont. Va estar 3 anys a l'exili a Bèlgica. Per tant, és una mica quota 1 d'octubre per evitar les crítiques de Junts. És com el comodí antinyordo, podríem dir-ne. A Justícia hi haurà Gemma Ubasart. Aquesta ve de Podem i es podria interpretar com una picada d'ull que Esquerra li fa als comuns. No sé si funcionarà. Els comuns ja li diuen la Figo. Per tant... Mentre no li tinguin un cap de porc al primer ple del Parlament, veurem. I el nou conseller de Territori serà Juli Fernández. És aquest senyor que veieu aquí. Ha estat alcalde de Sabadell a la primera part del mandat. Destaca per les seves armilles bastant vistoses i perquè es pinta les ungles. Direu, és el primer conseller que es pinta les ungles? Primer conseller home que es pinta les ungles? Doncs no us penseu. No és una cosa tan moderna. Hi ha precedents. Lluís Companys ho va fer. Però... alguna vegada.
No sempre, eh? Només quan tenia reunions al Paral·lelo, saps? Començo enviant una advertència a la població. Aneu amb compte, un hacker perillós corre per la xarxa. Ho he llegit, que han hackejat 3 hospitals catalans aquest cap de setmana. Justament d'aquí al costat de Sant Joan d'Espí. Messi, no m'importen els hospitals. És molt pitjor el que jo vull explicar. Hi ha un hacker que entra a mòbils de famosos i els fa sortir de l'armari, com a Iker Casillas. Va publicar a Twitter: espero que em respectin, sóc gai, bon diumenge. Jo deixo aquí la meva merda i me'n vaig a fer un vermutet. El que Casillas no s'esperava és que mentre feia el vermutet i excompanys com Carles Puyol o Marc Bartra li seguien la brometa de merda... I després s'empenedien, perquè... Doncs tot Twitter se l'estava menjant. Al cap de 2 hores va sorrar el tuit i va publicar aquest altre: cuenta hackeada, por suerte todo en orden. Disculpas a todos mis followers y por supuesto más disculpas a la comunidad LGTB. Sí, sí, ara, ¿no? Cuenta hackeada, ara, ¿no? Cuenta hackeada. El perro se ha comido mis deberes. Sí, el hacker se ha comido a mi perro. Què diu? Què dius? A veure si serà el mateix hacker, el d'en Casillas i el dels hospitals catalans, eh? T'imagines que ara vas a l'hospital i les analítiques et diuen: vostè té anèmia, colesterol alt i és positiu en homosexualitat fortíssima. Enhorabona, gai! Però, un moment, hi ha alguna pista? És a dir, la policia sap qui és el hacker? No n'han dit res, però el principal sospitós és algú molt proper a Iker Casillas, molt, molt, molt proper. Tan proper que és a dins d'Iker Casillas. De fet, crec que Iker Casillas s'ho ha inventat tot, no cal fer-hi més voltes. Ja. I parlant de gent caducada, Carlos Lesmes ha anunciat que dimiteix. El president del Consell General del Poder Judicial i del Suprem. Sí, sí, senyor. Sí, senyor. El cap dels jutges ha deixat la feina. L'objectiu és pressionar a PP i PSOE a posar-se d'acord i que renovin els càrrecs caducats. Que tocava, perquè fa 4 anys que estan caducats. Sí. Vull dir que... més val tard que mai, però... Sí, però atenció, perquè aquest home cobrava més de 140.000 euros l'any, més xofer, més secretàries i més dietes. Has d'estar molt fart d'una feina així per deixar-la i sense indemnització. Com a mínim intenta que et fotin fora, t'arreglin els papers perquè que puguis anar a Beco a buscar feina. No pateixis pel seu futur, eh? Pel futur del Lesmes, no t'ha de preocupar. Però potser és per això que en Lesmes prenia aquestes decisions tan polèmiques. Potser realment volia ser expulsat. Per això ha intentat fer el ridícul per tota Europa perseguint a independentistes, clar, perquè el fessin fora. Clar, clar, clar. Doncs la part del ridícul ja ha sortit molt bé, però ojo, que ara estem en una situació excepcional. Ets conscient que ara mateix ningú vigila els jutges d'Espanya? No, no. És un manicomi sense director. És un manicomi. Pollastre sense cap, anarquia. Puc dir el que em doni la gana sense conseqüències. Veure, mira, però... els jutges espanyols són tots una colla de papanates i de franquistes. Para, calma't. Calma't una mica. Quasi... en Lesmes pot haver plegat, però no vol dir que els jutges deixin de treballar, que els jutges dormen amb la toga posada, com qui diu. Entens? Ah, val. És que m'han hackejat el guió. Tot en ordre. Disculpes a les persones que heu sentit això. Demà, perdó. Perdó a la comunitat CGPJ Plus Ultra. A mi no m'agraden els llibres d'autoajuda, d'acord? Uh-huh. No m'agraden, em semblen una estafa. El de per com això... fer-te ric, com ser feliç, com... El de penya dient-te com fer coses, sí, saps, en general. I per això jo avui he volgut analitzar-ne una petita mostra amb la meravellosa energia de l'absurd, d'acord? Uh-huh. Avui us porto, això és una mica dens, però hi treballarem. Us porto frases de Paulo Coelho, sí, si fossin cares de l'actor William Dafoe. Ui! Sé que... No passa res, jo sé que és... Fins ara ho hem aconseguit aquesta setmana. Jo sé que és un punt abstracte, però jo crec que si ens donem de les mans els uns als altres, jo crec que hi arribarem, d'acord? Som-hi. Anem a provar-ho. Primera frase de Paulo Coelho. Diu: morir demà és tan bo com morir un altre dia. Oh, carai! D'acord? Oh, que bonic, que vitalista. D'acord, quina seria la cara d'una persona que viu segons aquesta premissa? Doncs seria aquesta, si fos la Tom Willa. No, perquè no, Paulo Coelho, idiota, perquè morir demà no és tan bo com morir... Jo no sé, jo demà tinc moltíssimes coses a fer. Sí. Un altre dia, no ho sé. Val. Si tu i jo prefereixo morir un altre dia. Santes, la dinàmica, avui un sí del públic. Santes! Sí! D'acord. Tenim un exèrcit aquí. D'acord. Següent frase de Paulo Coelho seria: hi ha la probabilitat que passin coses inesperades en cada segon de la nostra existència. Ah.
Jo no sé vosaltres, per mi quan em recorden aquesta obvietat de merda, se'm queda aquesta cara de William Dafoe. Ah! Ah! Saps? Vull dir, se'm cau tot... No, no m'ho recordis, això, Paulo Coelho, ja ho sabem. Estic a punt de sortir a treballar i prou que em costa ja de normal com perquè tu em fotis aquesta por al cos innecessària. Anem a una altra, s'ha entès? Anem a una altra. No? M'encanta. Diu, buida la teva ment, deixa de pensar qualsevol cosa, només has de ser. Oh! D'acord? Val, més enllà del missatge New Age, jo he cregut que si vas a tope amb aquesta idea, acabes a la presó, sí. D'acord? Acabes a la presó com aquí en Boden de Fo, sí. Perquè dius, oh, és que he buidat la meva ment i m'he limitat a ser. Doncs potser no tocava buidar-la mentre conduïes per una superilla. Potser no era el més adequat. Perquè clar, has hagut de fer molta feina de neteja parabrises. Bueno, el rotllo hippie li mola molt a aquest senyor milionari i diu, per exemple, diu... Cada dia escullo la veritat amb la que pretenc viure. Fa pensar, sí senyor, sí fa que pensar. Bé, el Dafoe en qüestió seria aquest. D'acord? Perquè és la frase que porta una persona que mai ha sortit del barri de les Corts a perdre's per la muntanya i que hagi de venir l'helicòpter del RAC a buscar-lo. Diu, oh, és que aquell dia vaig escollir ser alpinista d'elit. Molt bé, sí, però sí. La teva capacitat orientativa i els teus turmells laxes van escollir això també, sí, junt sí, amb sí. Tu? Potser és, no. És potser un bany no. De realitat, eh? És un bany de realitat. Sí. Marc, em sap greu, però anem justos de temps. Tu et volies capaç de fer una cosa més... picada, com una tanda de penals de Coelho i William Dafoe. És a dir, el doble de contingut amb la mateixa tarifa, tu vols, avui, no? Sí, perquè el temps és... Time is money. Va, una, dos, tres, si fóssim, vinga! Cada un té la seva manera d'aprendre. Dafoe amb cara del professor que li acabes de soltar aquesta tremenda patutxada, d'acord? Vinga, una altra. Mai desisteixis d'un somni, només intenta veure els senyals que et porten a ell. Dafoe milionetis, perquè és la típica frase que et diu una persona que mai ha hagut de lluitar per menjar 3 cops al dia, d'acord? Una altra. Viure és provar coses, contemplant el significat de la vida. Dafoe borrós, perquè és la frase que et diria una persona que se't vol trillar a un bar després d'haver-te emborratxat, d'acord? Aquí fa molta por. Una altra. El dolor d'ahir és la força d'avui. Dafoe de ressaca, perquè el dolor d'ahir també pot ser el dolor d'avui, perfectament. És veritat, és veritat. Una altra. Mai perdis el temps en explicacions. La gent només sent el que vol escoltar. Dafoe fumeta. Una altra. Quan no tenia res a perdre era lliure. Dafoe embargat. Una altra. Cap home és una illa. Dafoe mariner. Una altra. Quan algú marxa és perquè algú està a punt d'arribar. Dafoe taxista. Dafoe! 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 M'encanta dir Dafoe. Hola, Maria. Trigo literalment mitja hora en tallar les verdures finetes. Tens algun truc per tallar-les més ràpid? Bona pregunta. A veure... Jo ja veus... Tallar ràpid es pot anar així a bolir? No. Perquè la qüestió és tallar ràpid i no fer-se mal. Llavors, és molt senzill. En realitat, és una qüestió de tècnica i això els de l'hostaleria ho saben fer perquè, si no, les baixes laborals paga-les tu, saps? Heu d'utilitzar els nusells, a veure si es veu, sí? Així. Els nusells això. Com a fre, exacte. Com a fre. Fixeu-vos, el nusell frena la sí? Fulla del ganivet. I fa de tope, fa de rajot. I tu pots estar tallant mirant un altre cantó. No. Mirant un altre cantó. S'ha de mirar veus, la fruita, mires cap allà, no? Cap allà, que si el nusell frena. Hòstia, clar, el carbassó, el nusell, veus, clar, el ganivet. El nusell, no, coi. No pots, a mi el que cosa, no heu de fer és treure les puntetes entrar. En fora. Les puntetes en fora, no. Que jo tingués aquesta... Les puntetes en fora. Toni. Au! Au! Perdona. Acaba amb mi. Ei, per favor. Per favor. Tranquil·litat. Hem tingut un petit accident. Toni Soler s'acaba de tallar un dit. Què fem? Acabem el programa? Anem al TN, ja? Quant falta? Però... 30? I això? Això ho necessitarà. O amb gorgonzola. Què s'ha de fer? No té crosta. No. No té crosta. Què es fa? Això es podria menjar o què? Rebossat? Un fi? Bueno, és carn. És carn. La carn humana té gust de pollastre? Diu que la carn humana, mentre no et mengis el cervell, no passa res. Deixem-ho aquí. Acabem el programa. Demà potser ben Toni, potser no. Però, en fi, seguirem demà a 8:45 aquí, a l'Està passant. Lesmes ha decidit dimitir per forçar PSOE i PP a renovar la muntanya de càrrecs caducats que hi ha a la judicatura. Per exemple, el CGPJ porta 1.400 dies caducat, hi ha 21 càrrecs
en total caducats, el Constitucional 5 vacants pendents de renovació, el Suprem en té 14 i 6 que estan a punt també de caducar, i si hi afegim Tribunals Superiors de Justícia, Audiències Provincials, són 63 vacants més, en total 109. 109 places vacants, que són moltíssimes. Perquè no torni a passar, els nous jutges haurien de sortir de les oposicions ja amb una enganxina com les de l'ITB. I si el jutge està caducat, que vingui la grua i se l'emporti fins que el renovin. No sé, alguna cosa més original. Això sí, sembla que la pressió de l'ESMES ha funcionat perquè ahir mateix es van reunir Sánchez i Feijóo per desbloquejar el tema. Nos hemos dado una última oportunidad. Todo aquel que en esta vida haya tenido una pareja y se haya dado alguna vez una última oportunidad sabe de lo que estamos hablando. Jugar al todo o nada. Jugar al todo o nada. Això no s'ho creu ningú. El PP és més avent de jugar al teto. Tu quitas jueces y yo te los meto. O jugar al memo, que és el mateix però en el Supremo. Estic sembrat, eh? Avui és una cosa... En Baños no riu molt. L'urgència ara mateix és que PSOE i PP es posin d'acord en la renovació del Consell General del Poder Judicial. Això és el que els ha demanat la Unió Europea. Però, de totes maneres, en prosa i en vers, Europa ja no sap com fer que els jutges pengin la toga. Fins i tot ha demanat als nois del Col·legi Major aquell de Madrid que enviïn un missatge als jutges espanyols. ¡Jueces, puto! ¡Salid de vuestra madriguera como conejo! Bona nit, Toni. El món és a punt d'arribar als 8.000 milions d'habitants. 150.000, segons la Guàrdia Urbana. Segons els càlculs, la persona 8.000 milions naixerà el proper 15 de novembre. Saps qui va néixer un 15 de novembre? Albert Rivera! Irònic, oi? Al món hi ha 8.000 milions de persones i només 20 són de Ciutadans. A mi, 8.000 milions de persones semblen moltíssims, però perquè et facis una idea, perquè de vegades en xifres tan grans, no, què dice, no? Són 81.000 camps nous o 2.000 milions d'ascensors de 4 persones. En conclusió, aquí hi sobra gent. Aquí hi sobra gent. Això no ho pots dir en aquests termes. Això es pot dir així mateix. Hi ha gent que si no existís no passaria res. I poso un exemple. El protagonista d'aquesta notícia. Es droga amb bolets i segresta una persona baixeta perquè creu que era un follet. Podríem eliminar de la llista. Ja us dic que els bolets que es va menjar no eren camagrocs. Però potser tenia algun motiu que desconeixem, aquest home, per actuar així. I tant que el tenia! El motiu era que volia que el nan el dugués fins a una olla plena d'or. El Barça va fer el mateix, eh? Es va endur en Messi perquè li portés una pilota d'or. Sí, però no et desvies del tema. Tu creus que una persona que segresta nans pensant-se que és un leprechaun és necessària en aquest món? No responguis, ja està. Parlant de gent imprescindible, el ministre d'Interior, Grande Marlaska, promet enviar més policies nacionals a Catalunya. Ja era hora. Això és el que la gent demanava. És el que Catalunya vol. Però per què exactament ens envien més policies? Catalunya és perillosíssima. Hi ha gent molt violenta. Pensa que està plena de policies. Marlaska ho va anunciar ahir, que era el dia de la Policia Nacional, que és com la festa dels súpers. Música, gent que no sap llegir i pitufos. L'anècdota de la jornada... Està claríssim. I l'anècdota de la jornada la va protagonitzar el propi Marlaska. Mireu què passa. Primer que va aquí, saludant els màxims comandants i a la tripulació de vacaciones en el mar. I té el peu. Se li ha enganxat cinta adhesiva al peu. Intenta treure'l al peu, amb un altre. No se'n surt. Ve el comandante Lameculos a salvar-lo. Tot molt complicat. Evidentment, la cinta ja ha passat a disposició judicial i la jutjaran per terrorisme. Què és el que s'ha de fer en aquests casos? És una CDR, cinta... Bueno, si el màxim responsable de la policia no es pot protegir ell mateix de l'atac d'un tros de celo, potser hauria de plegar, eh? Bueno, o també podria dimitir per allò de les tortures. No sé, posats a dir excentricitats, eh? A favor de Grande Marlaska, una frase que pensava que no diria mai, desenganxar-se a una cinta adhesiva és molt difícil. A mi m'ha passat una cosa similar aquest matí. Mireu quan grava les càmeres. Ha, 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 ha,
de públic que l'està passant? És com anar en Rodalies, veus situacions curioses i és totalment gratis. Quan va ser que com et va entrar el diable? Estava jo un dia... Sí? I va entrar. Va trucar... Por sorpresa! Nunca visto! És que m'està fent por, de veritat. És que és veritat, eh? A la peli no s'explica res, eh? No explica res, perquè els ulls verds... Ai, no facis això! No. Senyora, que ets una nena! Nena, sisplau! Sóc una nena, sóc una nena! Oh, mare de Déu, senyor. Mira, m'has fet perdre el guió i tot. Oh! A la pel·lícula també és molt interessant la relació amb la teva mare. La teva mare, que està divorciada... És una puta! No, és cap puta, què dius? M'obliga a dir-ho, m'obliga a dir-ho! Jo no volia dir, jo no volia... ¡Dilo, vamos, dilo! ¡Dilo! ¡Dilo! Con la televisión catalana, ¡dilo, dilo! ¡En nombre de Dios! ¡En nombre de Dios! ¡Dilo! ¡TV3, puta, TV3! ¡Puta, Cataluña! ¡Puta! ¡Puta, puta, TV3! ¡Que os den por culo! M'obliga a dir-ho. Jo no ho vull dir. Ai, no sé com seguir. A veure... Puta Pompeu Fabra! No. Puta! Fins aquí podíem arribar, eh? Pompeu Fabra, deixa-la en pau. I aquí, el mossèn Cinto Verdaguer està per aquí! Calla-te! El mossèn Cinto, l'Atlàntida Tlalent! Puta Renaixença! Puta Mercè Rodoreda! Ai, per favor! Antonio Baños, sisplau. No, vull anar al Suprem. Sí. Recordes l'exorcista, no? Què? Recordes l'exorcista? El Llanera. Llanera. Hay que ser dedo, com diu aquest senyor, a l'exmarit de Sara Carbonero, que a nosaltres ens interessa. Es resulta que té 450 anys, però està a TikTok. Jo d'entrada ja dic, està a TikTok. Anem a veure els vídeos d'Iker Casillas al TikTok. Hola, TikToker. Hoy es mi cumpleaños, 41. Estoy deseando que me felicites de una manera chispeante. I en té moltíssim, en té moltíssim. S'està fent famós com a TikToker. Jo el primer que volia dir és que si vostè té més de 10 anys i estàs a TikTok, estàs predestinat al ridícul més espantós. Això és la primera cosa que s'ha de dir. I després també és veritat, de totes maneres, que Iker aquest 6 dedos, o que Iker Casillas, és un tio que està prenent una derivada fascinant. 6 dedos? O sigui, una derivada fascinant amb això de TikToker. No sé què li ha passat pel cap, més que el de menys és que digui que és gay i després no sigui gay i totes aquestes bromes homòfobes que fa. O sigui, això és el de menys. Però t'agrada o no t'agrada? Ens ha d'agradar o no? Jo el que dic és que està completament aprovat i em dirà per què. Diu aquell... Hi ha un públic que fa però com? Perquè jo trobo que un home o estàs fent TikTok com aquest o estaria de botellón o decidint l'Armagedón, com es diu, o enviant missis nuclears. Jo prefereixo un paio, un heteromascle, estant a TikTok, o sigui, un home adult d'aquestes característiques, que s'entreté sol gràcies a TikTok, però és un home que, escolta, no dona la llauna. Ha provat, home, ha provat, clar que sí. Una altra, vinga. A veure, ja sabeu que aquest cap de setmana hi ha hagut una reunió dels de Vox, que són d'ultradreta total, i els hi ha enviat un missatge a Santiago Abascal, Donald Trump. Que a mi ja et dic una cosa, cancel·lat pel que pugui ser, això d'entrada, eh? D'entrada, sense veure res. Però anem a... Està igual en Trump, eh? Està en Trump. Sí, no passen els anys per aquest home, eh? No. Sí que passen, però... Bueno, però van passar ja fa temps. Sí. Vull dir, està... Sí, exacte. Van passar i van parar. El tio va degenerar, però llavors ja no ha anat més enllà. Només envelleix el cabell que té. Val. Però cada cop en té més, eh? Anem a escoltar-lo perquè jo crec que és interessant. I want to begin by thanking Santiago Abascal for the incredible job that he does. It's a very unique situation that we're all in, but we have to make sure that we protect our borders and we do lots of very good conservative things.
Molt bé. Moltes bones coses conservadores. Sí? No. Coses conservadores. Què fas? Tot, coses conservadores. Tot, això és una mateixa cosa que tu estàs fent una convenció política i demanes a polítics internacionals que et recolzi, no també missatges, que era el mateix que fan els restaurants aquells, saps? Ah, escolti, el rei Juan Carlos, hagas una foto con nosotros, majestat, i la pengen sí. perquè veniu el rei. O per la meva Becrut, o Pujol, o sí. etcètera, etcètera. Jo una vegada vaig anar a un restaurant, m'ha fet una foto i he tornat i no me la van penjar, la meva. Molt malament. Segueix estant i la del rei Juan Carlos, que ha defraudat Hacienda, supuestamente, i jo, no t'ha quedat filla, perquè no em faig fer la foto, saps? Em va considerar una famoseta de merda. Per bueno, doncs pues, filla, bueno, tampoc cal que... Bueno, allò. Per tant, he provat, no? No, no! Aquest cancel·lat! Ah, molt bé, molt bé. No l'altre hem cancel·lat per defecte. Vale, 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 bueno, llavors... I per acabar. I per acabar, per favor, tenim que Raúl Alejandro... Rau Alejandro, sí. que es veu que és el nòvio de Rosalía, sí. doncs l'ha sorpresa a un dels seus concerts. Mira-la. Ai, Rosalía està... Ai, Raúl, que sorpresa! Sí. Hem de dir que aquest concert de Rosalía és un concert que va fent a distintes ciutats. No és el mateix concert que porti des del juny fent el mateix concert, no hagi baixat de l'escenari, perquè sempre semblen les mateixes imatges. Llavors jo el que dic és que això està cancel·lat immediatament. Perquè ja estem farts del típic hetero també que va sorprendre la seva nòvia en llocs inaudits, diguéssim, en plan sorpresa, en plan control, sí. en plan aparec per sorpresa, hago chats i aparezco al tu lado. Tu t'imagines que jo anés ara al Toni Cruanyes que està a punt de fer, que és el meu nòvio, sí. que estic, jo vaig al Telenotícies i passo per allà i dic, no, Toni, hola, hola, no, no, jo no, perquè vosaltres som gent sèria, m'entens, ho dic o no, tu no pots anar a sorprendre la teva senyora no. és cirurgiana o és mestra, i va, bum, i arribes a la classe i el sorprens la teva dona perquè és cirurgiana, està operant a cor obert i arribes tu que... No! No es pot envair el terreny de la professional de Rosalía. Rosalía, no. La Shakira hagués anat a rematar un corner. Ara! Amb un partit del Barça. No, jo parta que jo ho faig jo. No, no, no. Bueno, et dic una cosa, a la millor... A la millor de Shakira la ficava. Ara he fet un comentari com si... Vale, vale. Marc Giró parlant de futbol, eh? He volgut fer un comentari com si sapigués jo sí. de què va, no? Sí, de què sí, va. Sí, sí, sí. És que jo no sé per què tal. Per tant, en Rau Alejandro... Ah, cancel·lat, home. I a més està a punt de deixar-ho, ja t'ho vaticino, eh? Oh, okay. Perquè, home, que et va, aquí el teu nòvio, estic jo treballant, apareix aquí, apareix aquí el teu nòvio, però bueno, què fas aquí, home? Què fas? No veus que estic cantant jo una cançó de Rosalía de Despechar? Atenció al pangolí, el nostre vell amic de Pangolin, la carxofa tòxica, bé, també coneguda així, a qui no li cau bé el pangolí? Eh? Aquesta armadura d'escates fetes de queratina. Eh? És a dir, com l'ungle del dit gros del peu d'un jubilat, però menys perillosa. Eh? Aquests són només alguns dels animals que són a punt de desaparèixer al planeta. Us preguntareu com podem evitar la seva extinció. Una opció seria no carregar-nos el seu hàbitat natural per posar-hi Starbucks o el que sigui, tot i que, si depengués d'Espanya, el que faríem per evitar que s'extingeixin aquests animals seria torejar-los. És una altra opció. És veritat. De fet, si et sembla, Toni, tenim un vídeo de com solucionaria Espanya el problema dels animals en perill d'extinció, com el pangolí. Endavant el vídeo. Ajuda. Una plaça de toros. Un torero. I atenció, perquè està a punt de sortir el primer de la tarda. El toro? No, el pangolí. Aquí el tenim. Vita'l, vita'l. Amb actitud d'atac. Mira, ja l'està torejant. És una feina, diguem, una faena, que se'n diu. El tio ja està suant. Home, clar, perquè el pangolí no li fa ni cas. La carrera del pangolí és d'haver dinat molt fort. No, no ataca de primeres. Eh? Aquí hi ha la gent que ha begut. Atenció, el pangolí. Sí. I les banderilles? Entra a matar. No, no, entra directament a matar amb una pedra. Però això no és manera. No és manera, perquè el pangolí es protegeix. I es protegeix, no només això, es recupera i atenció a l'atac del... No li has de perdre mai la cara al pangolí. No li has de perdre mai la cara a un pangolí. Terrible, terrible cogida. Sí, cogida de pangolín, el primero de la tarde. En fi, si t'atropella un toro... Ah, pues, home, és com una mica heroic, però en canvi, si un pangolí, pangolí dius, com ho expliques? Com Manolete, que por ese pangolín... No, m'entens? No. Li va fer una ferida, li va llepar, li va infectar i es va morir. Clar, és una mort una exacte. Mica més per fascicles molt i bé. Més tonta. Següent personatge de la nit. Pareu atenció i ja sabeu la dinàmica i la pregunta, sí, d'acord? Sí, sí. Començareu aquesta vegada vosaltres. Som-hi. La Míriam. Com et dius? Míriam. Quants anys tens? 42. De què treballes, Míriam? Soc funcionària. A la teva vida privada et consideres una persona creativa? No. I et consideres una persona fugosa? Una mica, va. Per tant, pot ser que tinguis conductes de risc o conductes més del límit fora de la teva feina? Home, alguna he tingut. Eres molt fiestera quan eres més jove? Sí. Ets una persona vergonyosa? Bueno, una mica. Has practicat mai nudisme? Nudisme no, sí que vaig practicar topless. T'hauria agradat viure la teva vida una miqueta més al límit? Soc funcionària. La
resposta per tot. Soc funcionària. La resposta, resposta comodí. Per tot. Tens hipoteca? Sí, sí. Soc funcionària. No? Descanses a les tardes? Soc funcionària. Va, aquesta vegada comenceu vosaltres. Miquel, Peyu, què dieu? Què dius, Miquel? Que tampoc. Que tampoc, que tampoc, eh? Tampoc. Va molt fort, en Miquel. Va, Miquel, jo el que digui en Miquel, eh? Però que tu has fet amb tota la població de Catalunya i per tant ho saps? Ui, ui, ui. Hosti. Ui. Jo crec que té raó, Miquel. Dirà que no, també, malgrat sí que vagi. Aposteu un altre cop pel no. Anem pel no. Veiem. Òscar, Toni? Jo no, millor que te la juguis tu, tio. Sí, jo he vist un to de pell allà, que ui, encara que diu que no ha fet nudisme, allò és d'anar fora tot i endavant. I hi ha un pas de fer nudisme i... estic una mica content. Et vols explicar alguna cosa, Òscar? No, jo no he vingut a parlar si de mi. Si fas nudisme, sí, ets un guarro, és el que està dient. No, és el que està dient. És el que això. No, t'ho poses tot una mica més fàcil. Sí, sí, ja ho ha dit ell, eh? A nosaltres no, i a més... Se'ns ha semblat que deia això, l'Òscar. Sí, ha dit això, sí, clarament. Ha dit nudisme, guarro. Sí. No! Si associació de nudistes, podeu escriure arroba EP... Funcionària... Nudista. No, funcionària nudista. Sí. Per tant... Pues és sexe en públic inapel·lable. Mai no ha tingut sexe en privat, ha sigut sempre en públic. Va, va, que no deixarem a temps. I l'Òscar diuen que sí, i vosaltres torneu a dir que no. Veiem, doncs, la Míriam ha practicat sexe en un lloc públic, sí o no? Sí, vaig practicar sexe en un lloc públic. Ai, que tenim un empat, tenim un empat. Però quin lloc, quin lloc? No l'ha dit, no l'ha dit. A Vicenda, a tu t'ho devia explicar. A la platja. Míriam, perdona'm, sé que em vas dir que no ho expliqués. A la platja, amb un rotllo que... Bueno, a veure, ho he encertat, eh? Un a un, molt bé, Òscar. Però fins i tot l'explicació, vull que... Vull un punt i però has vist els funcionaris? Molt bé. Demà mateix me'n vaig a la primera... Què, què? Deixa-ho, Toni. Has de saber... Has primera de saber platja parar. De funcionaris? Està bé, està bé. No hi ha platges per funcionaris. Estem a Televisió de Catalunya, eh? Vinc, per favor, va, sí, sí, a veure, sí. Un a un, per tant, desempat. Vinga. Mateixa pregunta, següent personatge. Escoltem-lo. Com es diu? Maria Àngels. Quants anys tens? 74. De què treballes o treballaves? De secretària d'abogat. Et va el risc? Sí. I la teva vida particular, tu has sigut creativa, picarona? Sí. Hay un dicho castellano que dice de mi coño, mi zarranda, nadie manda. Ara m'has deixat morta, com diuen també en castellano. No, és veritat o no? Sí, sí, sí. T'has liat mai amb un company o companya de feina? Sí, amb el jefe. Fumando espero al hombre que yo quiero. Y mientras fumo, mi vida yo consumo. Has practicat mai nudisme? No, però me hubiese gustado. Genial, sensual. Genial, sensual. Creieu que la Maria Àngels és tan atrevida com sembla en mantenir relacions sexuals en un lloc públic? Pues no. Comenceu... No, vosaltres no. Comencen amb Miquel i en Peyu. Home, jo crec que sí. Oh, home, et descuides i gairebé et fa l'amor a tu al carrer? Senyora. Hosti, jo la vaig veure una vegada. Sí, sí, què dius? Sí, sí. Jo la vaig veure una vegada. Tu la vas veure una vegada a la platja, sí, també? A veure, per qui dieu que sí o que i sí, tant, no? Sí, rotund. Toni i Òscar, aquí ens us ho jugueu tot, no? Eh? Massa fàcil. Massa fàcil. Tens tota la raó. Què voleu dir, que he jugat a l'engany? Sí, com aquelles persones que escriuen novel·les de fantasia, d'humor, o el que sigui, que és el contrari que la seva vida, saps? El bisbe de Solsona. Oh? Sí. Sí, bueno, no, sí. Bueno, algo així, però sense novel·les. Mm? Vale. Sí, sí, jo crec que no. Que no? Jo crec que no, també. Anem com el Barça, anem a empatar. Empatar? Vinga, per qui diuen que no, per qui diuen que sí, doncs aviam qui té raó. Som-hi. Sí, però t'existeix el treball. Sí, perfecte. T'existeix el treball. En el treball, ha dit, eh? Per tant. Bueno, si no treballa a cala públic. El treball, però igual no hi ha ningú. Hombre, escolta'm, que vol dir que no hi ha ningú. El despatx aquell advocat estava sempre ple de gent. Per favor, guanyadors al joc dels prejudicis dels rugits. Estimes a perdre, Toni. Sempre. Gràcies, Lluís. No havia passat tanta por tota la meva vida, però por, por, eh? De dir, la gent aixecant el braç, allò ple de fanàtics... Però per què vas amb una manifestació d'ultradreta? Però quina manifestació d'ultradreta, què va? Era, bueno, es regalaven els ninos del Mic a la inauguració del nou Super 3 i era... Vale. D'acord. Amics, gràcies per acompanyar-nos. Tornem dilluns a un quart de nou. Bon cap de setmana! Adéu!